Hola, aquest vídeo és per informar-vos que estan convocats per aquesta campanya 2025 els ajuts LEADER. Sabeu que part de Catalunya està dins del que se diu zones LEADER, que són diversos grups d'acció local. Normalment abans eren consells comarcals, ara s'han anat agrupant per comarques, ¿vale? I allí el que se fan és subvencionar tant projectes que són de comercialització i transformació de productes alimentaris com empreses que no tenen res a veure en la indústria alimentària. O sigui, podem trobar fins concessionaris de cotxes subvencionats, peluqueries, bars, tot depenent una mica de lo que fa falta en aquells pobles d'aquella zona i és el que el grup GAL decidís que aquella inversió s'ha de donar suport. Són ajudes que van del 20 al 40% en funció de prioritats i tipologia d'inversió i llavors us han posat al butlletí un enllaç on podeu veure projectes subvencionats perquè tingueu una idea del que entre i també podeu entrar a les mateixes pàgines web dels grups d'acció local on veureu els projectes aprovats de campanyes anteriors per fer-vos una idea de què entra per aquesta línia. Llavors, sobretot recordar-vos que s'acaba el 30 de setembre i per qualsevol dubte us podeu dirigir als grups d'acció local o a les nostres oficines. Vinga, fins ara.